Avui us ensenyaré a fer mig punt alt. El mig punt alt és el doble d'alt que un punt baix. Llavors, primer començarem com sempre, farem les cadenetes, que això ja ho vaig estar explicant en el vídeo anterior on explicava el punt baix. Us deixaré el link perquè podeu veure el vídeo anterior. A veure, en aquest cas muntaré 7 cadenetes. He fet 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I ara, les dues primeres cadenetes que estan aquí seran les que em permetran girar. Quan fèiem punt baix, si recordeu, el que fèiem era una cadeneta per girar. Amb el mig punt alt, com és el doble d'alt, en fem dues. Seria igual d'alt que l'alçada de dues cadenetes. Llavors, aquestes dues cadenetes, que són les del gir, ens les saltem, ens anem a buscar la tercera i aquí clavem el ganxet. Com primer hem agafat vaga, fiquem el ganxet dintre, agafem una altra vaga i aquestes tres les tanquem juntes i torno. Agafem vaga per fer el mig punt alt. Clavo dintre de la cadeneta, agafo una altra vaga, les tanco les tres alhora. Torno a agafar vaga, em fico dintre de la cadeneta, torno a agafar una altra vaga i aquestes del ganxet les tanco les tres alhora. I així successivament. Agafo vaga, em fico dintre de la cadeneta, torno a agafar vaga i tanco les tres alhora. Agafo vaga, entro a la cadeneta, torno a agafar vaga, les tanco les tres alhora. Molt bé, i he fet els 5 mig punt alts. Faig dues cadenetes per girar, continuo teixint. Ara què tinc aquí? Tinc 1, 2, 3, 4, 5 i 2 cadenetes, que són les del gir. Salto les dues primeres cadenetes, em fico dintre del punt. Ara agafant ja la V, com fèiem amb el punt baix. A veure si es veu, que ja sabeu que tinc el tinglao aquest muntat, que us vaig explicar, que és una caixa de fruites, que amb això del confinament em vaig posar a fer aquests vídeos perquè m'ho va demanar una amiga i no tinc ni com subjectar la càmera. A veure, un altre, 2, 3, 4 i l'últim. Recordeu que l'últim és el que es queda aquí, gairebé no es veu perquè va agafant tota la tensió del teixit. Doncs tenim 5, una altra vegada. 1, 2, 3, 4 i 5. Farem l'última perquè quedi clar. 2 cadenetes per girar, giro, agafo vaga, entro al punt, agafo vaga i tanco els 3, agafo vaga, entro al punt, agafo vaga, tanco les 3, agafo vaga, entro al punt, agafo vaga, torno a tancar les 3 i així fins al final. Faríem 2 cadenetes més per girar. Bé, jo estic utilitzant un ganxet que és una mica més gruixut del que li toca en aquesta llana, però és perquè vosaltres veieu bé tots els punts que estic fent, perquè no m'interessa que quedi molt apretat, perquè si no potser no es veuria. Llavors aquí hi ha les 2 cadenetes, 1, 2, que són del gir, perquè això no es quedi encarcarat, i després 1, 2, 3, 4 i el 5è punt. Recordeu, el mig punt alt és el doble d'alt que un punt baix. El proper vídeo que us gravi serà del punt alt, que el punt alt té 3 vegades l'alçada d'un punt baix. Bé, espero que aquest us serveixi també i fins la propera. Vinga, adeu.